de res això? No, no, estava sentat al llit. Amb la tele engegada fèiem un programa aquest de sectes religioses evangelistes. Hi havia un pot de Valium a la tauleta de nit. Ella estava mig inconscient. He pensat que potser s'havia pres dues o tres pastilles per perdre l'oremus, s'havia apuntat al cap amb la pistola i quan començava a dormir escarça s'ha disparat el plec i ha travessat el bòmul. Víctor, aquesta taca que tens a la camisa és de sang. Hòstia merda, no m'havia donat. Home, això no sembla res, oi? I això és el que em preocupa, un cony de merda de taca a la camisa? Li porto una merda a la camisa. El que intento evitar és que el Sergi es vegi implicat en un embolí per un intent de suïcidi. Quan arribin els altres, no vull haver-nos de donar cap mena d'explicació sobre com m'he tacat la meva pressió de camisa de seda. Acaba d'estar esperant que la Maria canviï les pies. Fiblades a l'esquena. Però no us preocupeu. Així com venen, se'n van. Estàs bé, croqueta? Sí, monyolet, sí. Veus, a ser que si sortim a fora a prendre la fresca. Va, com bé, però magnífic. Què està passant? Què vols dir? Us penseu que no me n'he donat? Us esteu comportant d'una manera escapulària? Tots tres de voleu servir la mateixa copa. La Sílvia em vol explicar un acudit de la Terribles. En Jordi vol que sortim a fora. Tot plegat a veure qui la diu més grossa. Per què? No en tinc ni idea. M'equivoco? Ara entenc que els hi foquis aquestes clavades als teus pacients, nano. Molt bé, nois. Potser haurà d'explicar. Explicar? Què? La sorpresa. Sorpresa? Quina sorpresa! La sorpresa de la festa! Quina sorpresa de la festa! El meu gust és la cosa més maca que us podeu imaginar. Oi que sí, Clara? I tant, i tant! Ah, doncs, Reina, explica'ns. No, jo crec que tu t'hi explicaràs molt millor. Ai, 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 Hola, Sergi. Et trobes millor, Sergi? Bona nit, senyor Ferreira. Soc el sergent Romerales. Ella és la sergent Ramírez. Segui, sisplau. Ramírez, agafa un cop. I ara, senyor Ferreira, ens agradaria que ens expliqués què ha passat exactament en aquesta casa aquesta nit. Algú vol una mica de tortell de pasta follada amb nata? És que m'aniria bé una bona follada ara mateix. Ara no, senyora! Endavant, senyor Pereira. Jo anava completament torrat. I aleshores he sentit l'olor d'aquell perfum que em torna boig. I l'he fet allà mateix, amb aquella rodó, com la primera nit de noces, eh? Li explico tot això, senyor inspector, no sense rubor, sinó amb un orgull i la immensa joia de l'amor que floreix, més vigorós i durader a cada dia que passa. Eren les 7 de la tarda, aproximadament. Les 8, em sembla, però una hora més tard. Estàvem aquí dalt. Jèiem extasiats, nus, despullats, abraçats els uns als altres, sadollats de tanta felicitat. I a fora era tot negra nit. I de tot i volta sentim que piquen a la porta. La porta s'obre. I apareix un jove misteriós de mirada inquietant amb un ganivet a les mans. La Maria fa un crit! No porto el llit i porto cap a la casa general a buscar la pistola! La meva dona es protegeix amb una tovallola que hi havia per allà i jo torno disposat a salvar-li la vida. I aquell noi jove de mirada penetrant se'ns queda mirant i ens diu Campuchis! Campuchis! Mau fet punt! Però jo no parlo xinès! I no sé si vaig a dormir! I no sabia que el ganivet era per tallar la manida i que l'únic que no volia era preguntar-nos si podíem començar a servir el sopar. Així que trec la pistola disposada, fotre-li dos trets entre la seguida i seguida. La manida torna a cridar. Sergent, som damunt, porceix amb mi, a la pistola som gira. I la bola em travessa l'orella. En Jordi va ser corrent. Mita, Dami, senyora, pum. Aquest tio està boig, li ha fotut un tret a la meva dona. I la Maylí, la Lalí, en Julí, la mare que els va parir, els disposen a tots els dos. Però
estava sagnant com un porc per l'orella i de tot el vestit de la meva dona. Li compro. Li compro de dalt a baix. I sap per què li compro? Li compro perquè m'ha encantat. No me l'he cregut en absolut, però m'ha encantat. Sap? Jo també estimo la meva dona i per això penso marxar cap a casa ara mateix. Perdoni que t'hagin molestat. Que estudis aquesta vella, senyor Pereira. I feliç aniversari de noces. No t'ha passat pel cap que podíem anar tots a la presó per perjuri animal? Sí que m'ha passat pel cap. Però mireu, l'última ensarronada i la més grossa. M'haureu de disculpar, eh? Però ha estat l'estona més divertida de tota la meva vida. Estic impressionat, realment impressionat. Tens una de les més retorçades que he vist mai. Un brindis pel meu marit, en Jordi. Ara que estava a punt de deixar-lo perquè el nostre matrimoni feia aigües, me n'he tornat a enamorar com una bota. Pare! Perdoneu, eh? Però jo encara tinc una pregunta interessant per fer. Ah, sí? Quina? Home, què creieu que els ha passat al Sergi i a la Maria? Home. Les trucades que feu. Sí? Sí, Sergi, i sóc jo aquí? Sí, què? Que allà estàs vist per rebre visites? Perfecte, ens morim de ganes de saber tot el que ha passat. Ara fugem. Diu que ell encara ens explicarà tot el que ha passat. Espero que el que ens expliqui sigui més curt que el que ens ha explicat el Sergi. Penso comprar un milió de quartos, Àngel meu.